seleccionat a recepta. Mano, avui us faig una recepta que és de luxe. Això per quan és el cumpleaños d'algú o algo especial. Valen? Això és cranc real, valen? Són unes mostres que he trobat, valen? Que també les havíem de provar pels banquets. I, bueno, i això és un altre cranc, valen? Que això és cru. Llavors, aquesta és la mateixa pota de cranc real, però aquesta és crua i aquesta és bullida. Quan vosaltres compreu cranc real, el que heu de fer és comprar bullit. Bullit a alta mar, que ja surt molt bé, que és això. Vale? I me n'han portat una de crua. Què faig jo? Aigua, dos grans d'all, una mica de pebre amb gra i llorer. Ensenyo aquí, Udal, sisplau. Vale? Hi ha 5 litres d'aigua. 5 litres d'aigua, 150 grams de sal. Un 3% de sal a l'aigua de bullir. Si no tenim això, podem fer amb llagostins, amb gambes, amb gamba blanca, amb llamanto, qualsevol marís que tinguem, valen? Qualsevol, valen? I aquí hi ha 5 litres d'aigua amb gel, 150 grams, un 3% d'aigua. L'altre dia que vam fer les gambes bullides per l'Anna, ho vam fer d'aquesta manera, valen? Amb aquest 3% va perfecte. Què farem? Posem a bullir això, que seran uns... Jo crec que farem uns 5 minuts. Calcula, rellotge 5 minuts, valen? I per acompanyar aquest marisc, el que farem ara és, aquests que ja estan bullits, el que farem ara és tornar-ho a passar aquí dins amb aquesta aigua amb sal i tornar-la a refredar. Vale? Mireu què faig. Això li poso un segon. Així aquesta boca li poso un segon. D'acord? I ara ho trauré. Just és perquè doncs, estigui acabat de... Ja està bullit això, eh? Això ja està bullit. Només és que li hem de posar un momentet. Vale? Ho posem un momentet i ens tornarà a agafar com si fos acabat de bullir. Vale? M'enteneu, eh? Veus? Aquest ja estava bullit, només bullit aigua, gel i sal. I aquest és el bullit, i que no m'equivoqui. Sí, aquest és el bullit. Sí, no? Ara no sabrem. Sí. O sí? Sí, jo penso que sí. Ensenya l'altre? Sí. És aquest. Vale? Aquests pots refredar, aquest un altre. Ens pujarà la gota avui, vale? I això és el que aniré fent, vale? Els escaldo una mica i els refredo, i ja està. Pues farem la salsa tàrtara, que us servirà per això, però us servirà per fer un llagostí bullit, per fer tot el que vulgueu, vale? Aquest ja haurà passat aquests 6 minuts, i ja també el refredem, vale? Refredem, ara al matí és el que farem. Aquest deixa'l una mica més. Ara el Matías m'ajuda. El que fa, veus, mira, li grava'l amb les tisores, l'obrim i el deixem obert per menjar dins la closca, que va més bé per menjar. D'acord, jo, Eudald, si mires un segon, jo picaré el cogombre, picaré el pepinillo, picaré tots els ingredients, valen? I una vegada el tinguem tot picat, anirem per muntar la maionesa. Anem per muntar la salsa tàrtara, vale? Anem per muntar una maionesa normal, també es pot fer servir de pot, si no la voleu muntar, no hi ha cap problema. Rovell d'ou, una mica de llimona, això seria una maionesa normal i corrent, una mica de llimona, unes gotes d'aigua, gotes d'aigua calenta, gotetes, vale? I així ens comencem una maionesa normal i corrent. Comencem a muntar i muntarem amb oli de girassol, vale? És a dir, a mi m'agrada molt la maionesa que no predomini l'oli d'oliva, vale? Molt important, no predomini l'oli d'oliva, vale? Per tant, farem maionesa, oli de girassol quasi bé tot, però després hi afegirem oli d'oliva verge perquè tingui una mica gust que canviï, vale? Que no tingui gust d'oli de girassol. Mireu, vale? Ja ho hem dit diverses vegades, la maionesa es talla per dues coses, no perquè tinguis la regla, no. Es canvia per canvis de temperatura, perquè tenim l'ou, el rovell d'ou fred, o això fred, o bé per massa clar o massa espès. Mireu, mireu, dalt, marca aquí. Veus, ara això se'ns va espessint massa, ho veieu? Doncs ara és l'hora, quan s'espesseix una mica massa, de tirar-hi algun líquid. En aquest cas, unes gotes d'aigua. Veus, unes gotes d'aigua, i ja podem seguir. I així no se'ns tallarà.
Vale? Una salsa tàrtara és una maionesa composta. Una maionesa composta que porta sempre els mateixos ingredients. Vale? Porta l'ou dur, porta l'anxova, la tàpera, el cogombre, la ceba tendra o ceba, o escalúnies, el que vulgueu. Pot portar cibolet, julivert, pot portar cilantre, si vols, que abans on hi havia portava perifoll o abans, serfull. Vale? Veieu que ara és molt espessa aquesta maionesa, ho veieu? Doncs ara, una mica més de llimona, unes gotes de llimona i unes gotetes d'aigua. I ara ja hi tirarem oli d'oliva del bo, oli d'oliva del bo, albergina, bo, perquè no sigui tot girassol i no tingui el gust de girassol, que encara que tingui poc gust el girassol, una goteta, saps? Mireu. Mireu, ara l'ensenyo aquí. Tant podeu fer d'una banda com d'una altra, no es talla. Si ho fem bé, no es talla. Ho veieu que no es talla? Allarguem una mica més d'oli de girassol. Ara podrem córrer el que vulgueu. Oi? Només hem fet servir un rovell d'ou, ho heu vist? Ho heu vist? Una maionesa de nassos. De nassos. Ens hi faltarà la sal. Vale? Que estigui bé de sal. I ara ja hi podrem posar... Bueno, una mica més, fem una mica més. Una mica més d'oli d'oliva, que no sigui dit. I ara ja hi posem tots els ingredients aquí dins. Vale? Mireu. Comencem amb la mostassa. Comencem amb la mostassa. Una culleradeta de mostassa. Això és el gust de cadascú, eh? Mostassa antiga. També pot ser de Dijon. O pot ser una mica d'antiga o una mica de Dijon. No massa. Ai, no ens passem de mostassa. Després hi posarem tots els ingredients. Tots els ingredients. Bueno, hi posarem un secret. Ara que no ens veu ningú, us donaré un secret, que és afegir-hi una mica de Filadèlfia. No massa, això no ho expliqueu a ningú, eh? Una mica de Filadèlfia, m'agrada, aquesta acidesa de formatge m'agrada. Després hi posem les tàperes, tots els ingredients. Tàperes, un. Cogombre, dos. Anxova, tres. Ceba, quatre. Julivert. Cibolet, porradella en català, valent, ou dur, valent, i jo crec que ja ho tenim. Jo crec que ara hem de remenar. Mireu, mireu. Olala. Has passat, eh? Quina bona clara que fa això. No, ara s'aclarirà una mica. Ara s'aclarirà una mica, veieu? Ara ja ho tenim. Ara ho podem fer amb l'espàtula, mireu. Vale? I ara ho provarem de sal, ho provarem de llimona, ho provarem de tot. Que ens quedi perfecte, mira. I falta una mica de sal. Ens falta una mica de llimona. Això és el gust de cadascú, evidentment, eh? I jo per mi ho tindrem. Guaita, el Matías ho ha preparat. Ho he preparat aquí dins, i aquí dins es menja més bé. Després agafes la tàrtara, fas així. Està boníssima aquesta salsa. Per mi la salsa tàrtara és genial. Amb llagostins bullits, d'aquests senzillets, amb gamba, amb escamarlà, amb el marisc que vulgueu bullir, valent, disfrutareu. Feu que triomfareu. Jo me'n vaig a menjar.